Un cop vaig ser un clergue. Un afortunat retornat a la vida. Un pobre i humil navegant. Un cop vaig ser un ésser amb banyes i pell vermella i amb una deessa que m'estava guiant. Un cop vaig ser jo qui va voler protegir-los a tots. Salvar del perill a tothom qui apreciava. Vaig voler tornar al meu temps, anys enrere. Vaig voler tornar a navegar. Un cop vaig ser jo qui no va protegir-los. Qui va veure els companys caure un per un. Vaig voler tornar a la mort d'on venia. Vaig ser molt més fort. Vaig tornar a naufragar. Un cop vaig ser un clergue. Un desgraciat condemnat a la vida. Un mariner amb una ferida. Un cop vaig ser un mort ressuscitat. I la mare Nabora sempre va ser al meu costat. Un cop vaig ser en Tahir. I ara, a dormir.